del que ha estat aquest primer procés participatiu o consulta per la renovació de càrrecs del Consell Escolar de Menorca. Si me permeteu, abans de començar, recordem una mica d'on ve aquest procés. Recordaran vostès que la potestat del Consell Insular de Menorca és de nomenar 3 membres del Consell Escolar de Menorca, a partir dels quals se proposen al govern de les Illes Balears les persones que han de ser president, vicepresident i representant d'Educació 03. En el començament d'aquest mandat, un servidor vaig proposar a Menorca Edu 21, a la plataforma Menorca Edu 21, com un reconeixement de tota la feina feta durant el període anterior en relació als pactes educatius, tota la tasca del pacte educatiu, el pacte per l'educació. Menorca Edu 21 va respondre que agafaven l'emplaçament però per organitzar una consulta participativa, no que directament ells triessin qui havia de ser el president del Consell Escolar, i ens vam posar en marxa no només en Menorca Edu 21, sinó immediatament en les entitats que conformen la coordinadora de la comunitat educativa de Menorca, que són els sindicats en representació en el sector d'ensenyament, l'Associació d'Estudiants 20 de Juny i la Federació d'Associacions de Pares i Mares d'Alumnes de Menorca. Tot aquest conjunt d'entitats han organitzat aquest procés participatiu amb el suport logístic i polític del Consell Insular de Menorca. Ahir van dur a terme la jornada de votacions i ara, a continuació, vos presentam els resultats. En el final, aquest procés d'acreditació va reunir un total de 594 acreditacions, de les quals 344 persones són docents de tots els diferents nivells, 244 són familiars, mares, pares, tutors, i 6 estudiants majors de 16 anys. Aquí, en tot cas, haurien de... sempre es pot veure el got mig buit o mig ple, és un indicador que la poca participació d'estudiants vol dir que hem de continuar fent feina per implicar en els estudiants com a membres de la comunitat educativa, que també tenen un paper i una paraula a dir. En quant a la participació, aquest era el cens de persones acreditades, hi ha hagut un 65,99% de participació. És a dir, de les 594 persones acreditades van anar a votar un total de 389, un 65,49%. Què representa això damunt el total de la comunitat educativa convocada? És a dir, si a Menorca tenim 1.548 docents, 143 docents de diferents nivells educatius llevat de 0,3, més 143 docents de 0,3, més 9.000, nombres redons, 9.000 socis de les APIMES, més 2.154 alumnes majors de 16 anys. Si tot aquest nombre el sumam, ens dona la comunitat educativa convocada a acreditar-se i a votar en aquest procés. El resultat, 594 persones acreditades, representen un 5%. Perdó, els votants, 389. Representen un 5%, 4 i pico, no arriba bé a 5, de persones, de percentatge damunt el total de la comunitat educativa convocada. Clar, mirat així, un 5% dius, és molt poca gent, no? Si tenim en compte quina és la participació a les votacions de consells escolars de centre, que es mou entre un 3 i un 5% de la comunitat educativa convocada, evidentment estem en el lloc, i fins i tot una miqueta per damunt, del que sol ser habitual en aquests casos. Les candidatures votades, vostès saben que al final només hi havia una candidatura a cadascun dels àmbits elegibles, una candidatura conjunta formada per Guida Allès i Marc Lluc a la presidència i vicepresidència respectivament del Consell Escolar de Menorca, i una altra candidatura formada per Benita Palleres i Anna León com a titular i suplent en representació de 0,3. En el primer cas, en el cas de presidència i vicepresidència, aquesta candidatura única ha obtingut 378 vots, més 10 vots en blanc i un vot nul. I en el cas d'Educació 03, dels 78 vots emesos a la candidatura, tots 78 han estat afirmatius per la candidatura presentada, sense cap vot en blanc i sense cap vot nul. El més important ha estat posar en marxa la comunitat educativa per participar en aquest procés. Estem molt contents de totes
de tot el procés realitzat, no només de la votació d'ahir, sinó de tot el que ha implicat prèviament de reactivació del sector educatiu, després d'una etapa on és una frase que hem repetit molt, que la gent havia quedat molt tocada per el conflicte educatiu. I aquesta experiència positiva, la veritat és que ha suscitat moltes energies positives i ha estat la proposta i el desenvolupament del procés participatiu ha estat molt ben rebut. A part d'això, a part de l'aspecte quantitatiu que hem explicat fins ara, ahir també a les meses electorals hi havia uns fulls perquè la gent, a mesura que anava a votar, fes també propostes qualitatives, suggeriments de què ha de fer, com ha de ser, com ha de funcionar, quins temes ha de tractar el Consell Educatiu, el Consell Escolar de Menorca en aquesta nova etapa. I després això ho valorarà Anima Paltós, la secretària, perquè la veritat és que moltíssima gent que va anar a votar va deixar el seu missatge en forma de... una persona deixava una frase i una altra deixava un text una mica més extens, però aquest aspecte qualitatiu ens permet valorar fins a quin punt hi ha ganes de participar activament en aquesta nova etapa del Consell Escolar de Menorca. En primer lloc, prenent les paraules del conseller, dir-vos això, que es van recollir moltes propostes, moltes il·lusions de la gent que va anar votant, que n'han fet una lectura molt per damunt, perquè pràcticament no hem tingut temps, però sí que hi ha gent que va participar i que ja està analitzant aquestes propostes i que es tindran molt en compte per poder donar una resposta i una formació i una línia a treballar des del Consell Escolar de Menorca, que és el que volem, recollir tota la participació de la comunitat educativa. Després, una altra valoració també qualitativa és que aquest procés participatiu s'ha fet per la feina de molta gent voluntària, si no, no s'hauria pogut tirar endavant, i a part de col·laboracions que hem de mencionar, per exemple, els ajuntaments que ens han autoritzat constituir les meses electorals als centres de primària, a la Conselleria d'Educació que ho ha autoritzat en els centres de secundària, ens han facilitat moltes dades de cens, també a la Conselleria d'Educació, la seva disposició sempre ha sigut oberta i molt sincera. Després els sindicats que han aportat, tenen molta experiència en tot el tema d'eleccions, ens han aportat la seva participació i també tenen l'experiència en formar part del Consell Escolar i l'hem recollida amb els braços oberts. Després, evidentment, hi agraïm molt la col·laboració dels centres educatius que hi van tenir les meses electorals. Especialment, a part de totes aquestes col·laboracions, és un moment també per dir-vos que hem comptat amb 40 voluntaris i que gràcies al seu esforç, la seva il·lusió, les seves expectatives, amb un Consell Escolar molt més participatiu hem pogut arribar avui aquí. I aquesta, en principi, serien les dues primeres valoracions. Jo he estat dins el procés de Menorca 21. Crec que es va començar a iniciar això, si no m'equivoc, fa 5 mesos, més o manco, i en aquests 5 mesos s'ha treballat molt. S'ha treballat molt per aconseguir el que crec que ja estem aconseguint. El que passa que és la iniciació d'un procés que ha de tenir continuació. Com ha dit el conseller, els consells escolars de centres també s'han de reactivar, se'ls ha de donar força. El Consell Escolar de Menorca ha de començar en bon camí i crec que comença en bon camí perquè en un període tan curt els resultats realment són qualitatius i positius. S'ha donat a conèixer el Consell Escolar de Menorca, però s'ha de seguir treballant aquest tema, s'ha de seguir treballant. S'ha de veure que el Consell Escolar de Menorca és tota la comunitat educativa de Menorca. Hem vist que els estudiants han participat molt poc, és un tema que s'ha de tenir en compte. Vull dir que l'hem de treballar i el treballarem. Jo crec que aquest 5% de participació, que és comú també en els consells escolars de centre, és una dada que ens ha de preocupar de forma genèrica. Evidentment, aquest 5% de participació en aquest procés participatiu entra dins la normalitat de tota la resta i en aquest sentit és positiu, perquè no distorsiona l'estatus quo, però veritablement hi ha una feina de compromís social
amb una qüestió tan important i cabdal com és l'educació. I això és una feina, és un deure que tenim encara pendent. Tenim pendent no des del punt de vista institucional, sinó des del punt de vista social i fins i tot des del punt de vista sectorial, professionalment parlant. I ara ho estic dient des d'un punt de vista més sindical. Allò que dèiem que sempre som els mateixos que som per tot arreu, és així, és així. Crec que hi ha d'haver una conscienciació per part de la comunitat educativa en general de que realment l'educació l'hem de construir entre tots. No pot ser una paraula buida que queda molt bé damunt del paper, l'hem de construir entre tots. I el Consell Escolar de Menorca és un ens cabdal perquè això sigui un dia possible. El que no podem fer és dir que volem un procés participatiu, que volem triar, que volem dir, etc. i quan després intenta cercar persones que vulguin formar part d'aquest Consell Escolar, costi Déu i ajuda a trobar-les. I en aquest sentit, em sembla que s'han de posar els punts damunt les is.